Hola a tots i totes! Benvinguts un altre dia a Juguem Junts. Avui el contingut que anem a treballar és la S sorda. És un contingut que va dirigit a segon de primària. En el joc d'avui anem a treballar la S sorda. La S sorda té un so ben paregut a la serp i que és ben diferent a la S sonora, que té un so més paregut a la vella. En aquest cas només ens anem a fixar amb la S sorda, la qual podem utilitzar amb 4 lletres diferents, que són la S, la C trencada i la doble S. La S l'escriurem al principi de paraula, com per exemple amb la paraula setmana, al final de paraula, com en cos, entre vocal i consonant, com piscina, o entre consonant i vocal, com cansar. Per escriure la S sorda també utilitzem la doble S, que sempre va entre vocals, com per exemple amb la paraula dissabte. Si veieu, va entre la I i la A. Una altra lletra que utilitzem per escriure la S sorda és la C, que sempre va davant de la E i la I, com per exemple amb la paraula cérvol o ciutat. I finalment, per escriure la S sorda també utilitzem la C trencada, que aquesta va davant de la A o U, com per exemple amb les paraules puça, cançó o forçut. I també la utilitzem al final de paraula, com per exemple amb la paraula dolç. Esteu preparats? Vinga, que comencem! Completa la paraula. Metgessa, metgessa. Molt bé. Amb dues esses. Metgessa. Completa la paraula. Sol, sol. Molt bé, amb una S. Completa la paraula. Forçut, forçut. Molt bé, amb C trencada. Forçut. Completa la paraula. Ceba, ceba. Molt bé, amb C. Ceba. Molt bé. Completa la paraula. Pissarra, pissarra. Molt bé, amb doble S. Pissarra. Completa la paraula. Dolços, dolços. Molt bé, amb C trencada. Dolços. Completa la paraula. Feliç, feliç. Molt bé, amb C trencada. Feliç. Completa la paraula. Serp, serp. Molt bé, amb S. Serp. Completa la paraula.
gossos, gossos. Molt bé, amb doble S. Gossos. Completa la paraula. Enciam, enciam. Molt bé, amb C. Enciam. Completa la paraula. Braç, braç. Molt bé, amb C trencada. Completa la paraula. Cirera, cirera. Molt bé, amb C. Cirera. Espero que hàgiu gaudit molt en aquest joc de Juguem Junts. Ens veiem al pròxim. Adeu, adeu!